Veiem ara altres funcionalitats que disposa l'e-arxiu i que són funcions avançades. En particular, veurem polítiques d'accés per establir quins grups d'usuaris poden accedir als documents o als expedients i també la gestió de les polítiques de preservació, que són polítiques que afecten a la migració de formats i també a la comprovació de la integritat. El primer a comentar a les polítiques d'accés és que el privilegi d'accés no és a les persones, sinó que són els grups de persones. Això vol dir que hem de classificar els usuaris per grups i les polítiques d'accés s'apliquen al grup. Per tant, quan un grup té assignada una determinada política d'accés, aquesta política d'accés afecta a tots els components d'aquest grup. Abans de continuar amb com es defineixen les polítiques d'accés, revisem quina és la gestió d'usuaris que podem fer amb l'e-arxiu. Per un costat, podem veure classificats els usuaris en funció de la vista usuaris-grups. Això vol dir que per una llista d'usuaris que tinc definits al meu e-arxiu, veiem que la llista d'usuaris i per cada usuari podem veure a quin grup està associat. En aquest cas, aquest usuari està associat al grup de secretaria. Si el volem associar també al grup d'urbanisme, el que faríem seria marcar grup d'urbanisme i apliquem. Això vol dir que aquesta persona ja està associat amb aquests dos grups. Una altra vista per veure la relació entre usuaris, grups i usuaris, com és aquesta, en aquest cas el que veiem són els dos grups que tenim definits i quan cliquem secretaria veiem els usuaris que estan associats al grup de secretaria i quan cliquem urbanisme veiem a quins usuaris estan associats al grup d'urbanisme. Si volem eliminar algun d'aquests usuaris perquè ja no pertanyen a aquest grup, l'únic que hem de fer és marcar-lo i eliminar-lo del grup. Si tornem a fer la revisió des del punt de vista d'usuaris, veiem que ara aquest usuari només està al grup de secretaria. Si volem afegir un nou grup en aquesta llista de grups que disposa aquesta entitat, dins de l'e-arxiu el que faríem seria afegir grup i aquí definim el nou grup. Ara, si volem que aquest usuari pertanyi al grup d'alcaldia, que és el nou grup que acabem de crear, el que fem és el marquem, apliquem. Si volem fer ara la revisió en funció dels grups, alcaldia l'acabem de crear i per tant només té un únic usuari que és el que acabem de marcar. Això seria per veure quina és la gestió que es pot fer a l'e-arxiu de grups i usuaris i ara anem a aplicar una política d'accés. Com ja hem dit, les polítiques d'accés el que estem fent és definir a quin grup de persones li assignem un dret d'accés a la documentació. En aquest cas, definim com a política d'accés, definim una política d'accés per poder consultar la sèrie documental de llicències d'iguals i contraiguals. Aquí ja hem definit com es diu la política, aquí indiquem a quina sèrie documental afecta la política, en aquest cas hem triat llicències d'iguals i contraiguals. També podríem indicar per la consulta d'un paquet d'informació en concret. Per cas que ens ocupa, utilitzarem la sèrie de llicències d'iguals i contraiguals. I el tipus d'accés podem dir que sigui públic perquè tothom pugui accedir en aquesta sèrie documental, o bé podem definir un tipus d'accés restringit en el qual podem dir que les persones que pertanyin al grup d'alcaldia només puguin accedir a les metadades, les persones de secretaria poden accedir a tot el paquet d'informació i les persones del grup d'urbanisme no podran accedir ni a metadades ni al paquet d'informació. D'aquesta manera, amb aquesta política d'accés, totes aquelles persones que pertanyem a un grup en concret se li aplicarà la política que hem de definir.
L'e-arxiu disposa també d'una altra funció avançada, com és la de gestió de polítiques de preservació. Amb les polítiques de preservació es defineix una política per tal de poder migrar formats i també de comprovació de la integritat de la informació que està continguda dins de l'e-arxiu. Suposem un cas que seria que necessitem convertir tots els documents Word que tenim a dins del nostre fons i el volem convertir a un format PDF. En aquest cas, el que faríem seria indicar que volem la conversió de tots els paquets del fons que siguin en format Word. També podríem indicar que faci referència a una sèrie documental en concret. En aquest cas, definirem que afecti a tots els paquets del fons. El nom de la política, definim el nom de la política. Aquí definim l'acció a fer. Podem fer una migració en el sentit d'agafar els documents que siguin, per exemple, format Word i els volem convertir a format PDF. I en concret, dins del format PDF, el format PDF AU. Aquesta seria una opció i l'altra opció és la de revisar la consistència de tots els paquets d'informació que estan a dins del fons documental. Aquestes accions podem dir que s'iniciïn a partir d'una determinada data i que s'executi cada dia, cada mes o cada any. En aquest cas provarem. Això ens defineix aquesta política i a les polítiques de preservació podem consultar l'estat de l'execució de la política de preservació. En aquest cas el que fem és seleccionem quina és la política que volem veure si s'ha executat o no s'ha executat. Veiem que encara no tenim cap resultat, per tant la política encara no s'ha executat. Com veiem aquí, en aquest minut, aquesta política s'executarà i llavors tot el que trobi en format Word el convertirà a format PDF. Si consultem ara l'execució d'aquesta política de preservació, anem a la consulta i veiem que ha afectat amb un paquet. Si ara fem la consulta del nostre paquet que hem ingressat en l'exemple anterior, veiem que aquí tenim el paquet i si recordem, el document resolució era un document Word, i que ara el tenim en format PDF. Veiem l'històric de migracions. Veiem que inicialment el document original era un document Word i en aquest document Word s'ha migrat a format PDF. Per altre costat, si anem a l'historial d'accions, veiem que inicialment havíem fet un ingrés i s'havia segellat tot el paquet per garantir la integritat de l'ingrés que havíem fet. Ara hem fet una migració de format Word a PDF, això vol dir que hem creat un nou document i que l'hem incorporat a dins del paquet d'informació i això obliga a tornar a signar o a segellar novament tot el paquet, incloent el nou document PDF.